Ei, hola, què tal? Com esteu? Bueno, un dia més, després de diverses setmanes, tenim avui directillo. Tan senzill com que doncs, he de fer feina del col·le, de l'institut, he de fer uns tutorials, aleshores aprofito i igualment els faig online. D'aquesta manera doncs, generem contingut en valencià, la nostra llengua, i contribuïm a la causa. Qui sap si algú pot cercar tutorials per a l'Audacity, que és el que ens atany avui. Vale? Bueno, doncs comencem. Per norma general, tots els alumnes tenen ja instal·lat l'Audacity, així que realment el que ens pertoca és una xicoteta tasca que ara veureu. A veure, aquí està. Pim-pam. Vale? Hem de tenir en compte que estem tractant de l'Audacity bàsic, edició i tractament del so d'una manera bàsic, d'una manera simple, d'una manera per tal de poder fer els nostres pinets dintre de, del món audiovisual, per tal de no tenir que treballar massa i exprimir-nos massa al servei, ni fer cursos super extensos ni semblants. ¿Vale? Important, no tinc àudio d'escritori, que normalment fico musiqueta de fons, perquè anem a editar un àudio concret. Aleshores, doncs bé, això és lo que hay. Molt bé, vinga, comencem. Primera i principal. Iniciem l'Audacity i mentre s'inicia l'Audacity nosaltres anem a veure de què va aquí l'assumpte. Tractarem la intensitat, el to, el timbre, el soroll, el silenci, ¿vale? Les indicacions prèvies són clares, enregistrem un àudio, 5 segons de silenci al principi, 5 segons de silenci al final per tal de poder-ho modificar, per tal de poder editar, ¿vale? I l'àudio, doncs, bueno, 20-30 segons, pot ser extret de qualsevol altre enregistrament, pot ser, bueno, en molts àmbits, ¿vale? Podem utilitzar-lo fins i tot enregistrar-lo a propòsit, que és el que jo demano en un principi. Què més? Doncs bueno, la tasca. La tasca en si és fàcil. Adquirirem les destreses bàsiques, és l'objectiu, ¿vale? Bàsiques, de qüestions bàsiques. Audacity és un programa que ens facilita avui en dia molt la feina. Per defecte es poden realitzar diverses accions d'una manera lleugera i ràpida, sense haver de programar, sense haver de relacionar qüestions i àmbits o ítems que no puguem conèixer. Així que, bueno, a la descripció, doncs pel que respecta a la descripció, netejarem el soroll de fons, amplificarem i normalitzarem l'àudio, silenciarem les parts de la pista, ¿vale? Alguna part de la pista concreta que puguem fer, modularem el to i, bueno, lo de modular el to ja és relatiu, aquesta és opcional, ok? I canviarem el timbre. En este cas, paciència, una canya. Les principals i les que sí que tenim clar són neteja del so, amplificació i normalització, silenciar i bueno, canviar el timbre, si de cas descobrirem alguna algun que altre filtre i preset que ens podrà ser d'utilitat. Ok? Doncs apa, pa dentro. Xiu! Oh, vaja, tenim una actualització. Mira, vaig actualitzar-lo perquè fa dies que no hi ha manera d'actualitzar-lo, donat que sempre l'utilitzem a classe. Per cert, recordeu que ha sigut... recordeu, no sabeu que ha sigut una odissea instal·lar l'Audacity a tots els ordinadors. Tenim alumnes amb Windows, tenim alumnes amb Windows, és a dir, ordinadors amb el sistema operatiu Windows instal·lat a nivell personal. Tenim ordinadors amb Windows per defecte de l'institut, que estan capats per la Generalitat de Catalunya. Tenim per defecte Chromebooks d'alumnes que tenen Chromebooks de l'institut anterior on estaven o de l'escola anterior on estaven, que també eren escoles TICs o instituts TIC, i era una aventura, la veritat. Per a instal·lar-lo ha sigut bastant curiós. He tingut que fer 2 tutorials, un per al Windows capat per la Generalitat i un altre per al Chromebook, que no tothom tenia el Chromebook obert i es podia actualitzar, o perquè el hardware no era compatible. Així que teleta marinera. Bueno, tornem a tindre aquí el nostre Mega Audacity. Importarem el so.
Important, importar sempre. També podem agafar una carpeta i arrastrar fins aquí, ¿vale? Anirem a àudio i ens interessa, doncs jo per exemple vaig gravar el tutorial aquest, importarem aquest àudio del tutorial, que segurament com el vaig fer amb el micròfon del portàtil i no amb el de condensador, sonarà una miqueta xutxurrio. Control i la rodeta del ratolí cap endavant o cap endarrere, ok? Ampliarà o contraurà la visió de la pista. Fins i tot, si fem majúscula amunt, majúscula avall, el shift i el ratolí, la rodeta del ratolí, ens n'anirem a la dreta o ens n'anirem a l'esquerra. I finalment, doncs bueno, aquí baix podem ampliar una miqueta més la pista o menys. A mi m'agrada bastant ampliada i m'agrada bastant enxamplada. Però tampoc ho farem gaire perquè si no després serà un cacao tornar poder-ho editar i poder-ho veure, ¿vale? Perquè se fa la pista extremadament gran. Molt bé, anem a escoltar com funciona l'assumpte. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook. Les interfícies es poden semblar, potser no són iguals. Seleccionem configuració i a la columna de l'esquerra... La veritat que per norma general, o sigui, per lo que estic escoltant ara, sento poc soroll aquí. Jo no sé vosaltres, però jo sento molt poquet. Espera, vaig a pujar el volum a tota pastilla i em quedaré sordo, ja m'imagino. N'hi ha molt poquet, molt poquet. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook. Les interfícies es poden semblar, potser no són iguals. Seleccionem... Vale, sí que es nota, sobretot quan parlem, no? Perquè diràs que l'anul·lació de soroll dels micros és quan comença a captar l'espai en el que estem. Però només quan parlem, si no, no. Què tal? Ens n'anem al... És curiós, això? Per cert, Irk, m'agradaria modificar una cosa d'aquí, disculpeu, propietats... Dispositiu, estem al headphone. Jo vull... No. No. Propietats avançades d'àudio. No. Aquí no ens deixa. Aquí... Venim aquí. Venim aquí. Bueno, però si voleu veure el que estic fent... Estic intentant modificar uns paràmetres de l'Audacity per tal de no haver de tenir el volum dels cascos molt alt per a que vosaltres ho escolteu. Però, pel que sigui, com no és capturadora independent, això és un problemilla. Bueno, el dia que tingui la targeta d'àudio per un altre cantó serà més fàcil, ¿vale? Vale, pujo aquí una miqueta al micro perquè m'escolteu bé. Ahí estamos. Molt bé. Vinga. Li llevarem una miqueta de veu. Lo primer que anem a fer... Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook. Les interfícies es poden... Vale, lo primer que anem a fer és normalitzar, vale, la pista. Per què? Doncs molt fàcil, perquè si vos fixeu, l'amplitud d'ona és relativament estreta, el qual implica que necessitem poder-la amplificar per a que hi hagi una bona percepció del so, sense que distorsione, per suposat. Aleshores, el primer pas era normalitzar. Si no m'equivoco, netejar el so del soroll de fons. Doncs bueno, no passa res. Per a netejar el so de soroll, aquests 5 segons que deixem des d'un principi, seleccionem, ok? S'escolta molt poquet, és molt curiós. Déu-n'hi-do, el micro del portàtil, tu, que fort. Vale? És que quasi ni es percep, No sé, a veure, aquí este... Ah, perquè aquí respiro, clar. I al respirar, a veure, i estos que tenim per aquí?
Aquí s'escolta un pelet més, vos fixeu? A veure, algun espai més gran, aquí. És molt poquet, molt poquet. Jo quasi que em quedo honeste, ok? Però bueno, ens n'anem per feina. No, mentira, hem de tornar. Vale, aquí a l'inici... Mare de Déu senyor, fora. Agafem aquest espai, ens n'anem a efecte, generarem reducció de soroll, vale? Potser vosaltres ho tindreu en anglès, noise reduction, i en aquest botó que ens apareix aquí seleccionem obté el perfil del soroll. Pling! Una vegada ja tenim aquest perfil, control A, seleccionem tota la pista, també podem fer-ho aquí, clicant en aquest espai. Recordeu que podeu ampliar la pista d'aquesta manera. Potser molts de vosaltres només tindreu un canal, perquè el vostre micro del mòbil o el que siga ha pogut enregistrar-ho en mono, però n'hi ha d'altres que ho tindran amb 2 canals, el qual significa que ho han enregistrat amb estèreo. Tornem a efecte, tornem a reducció de soroll. Epa, que no he seleccionat la pista. Seleccionem la pista, efecte, reducció de soroll, i sense tocar res, perquè ja hem obtès el perfil abans, li donem a d'acord. Si vos fixeu, una de les opcions era redueix o elimina, no? O silencia. Doncs nosaltres només volem silenciar just aquests sorolls. Possiblement veureu, si teniu molt de soroll, que alguna de les zones, ok, potser s'ha modificat. En el cas que no hi hagi cap tipus de soroll, no es mourà res. Vale? Torno a repetir. Com netegem la pista? Ok? Mira, tornem arrere. Tenim l'Audacity Net, importem àudio, seleccionem el nostre arxiu d'àudio. Jo el tinc en MP4, posteriorment explicarem com instal·lar les llibreries corresponents per a poder editar MP4. En cas contrari, podeu agafar un conversor online, que és més ràpid, passar la pista, transformar la pista a Wave o MP3. Recomano Wave, vale, WAV, pel fet de que perd menys qualitat, tot i que MP4 ja és un arxiu, un format comprimit, i ja la qualitat ha estat menguada, no? Importem. Perfecte. Modifiquem la visió de la pista per a nosaltres. Sí, una miqueta més. Perfecte. Veiem que s'escolti. Què tal? Ens n'anem al botó. Seleccionem la part inicial. Efecte. Reducció de soroll. Obtenim el perfil pitjant aquest botó, o sigui, clicant el botonet, i una vegada ja està obtingut, seleccionem la pista sencera, control A o clicant en aquest espai, tornem a efecte, reducció de soroll, i ja tenim, fixeu-vos, redueix o residu? No, no volem un residu, volem reduir aquest soroll, que possiblement ens molesta. En aquest cas aquesta pista està prou neta, però n'hi ha d'altres que no. Tingueu en compte, molt important, que és possible que no es netegi al 100%. Val? Això és una neteja genèrica del soroll ambient. Si voleu netejar-lo extremadament, el que haurem de fer és modificar aquests paràmetres. Ok? Sensitivitat, reducció de soroll, mogolló de decibels, haureu d'anar modificant perquè cada pista és diferent, cada àudio és diferent, i vosaltres us haureu d'adaptar al que necessiteu. Ho haureu d'adaptar al que necessiteu. D'acord? Fixeu-vos que possiblement canvia alguna cosa, possiblement no. Ho notarem en les zones. Ok? S'ha modificat poc. Sí? Hem netejat la pista. Què fem ara? Doncs per a la tasca el que hem de fer és
exportar l'àudio. L'exportem en WAV per tal de que no segueixi comprimint i no segueixi perdent qualitat. L'exportem, venim aquí, en aquest cas net, sí, volem sobreescriure, ens esperem i ja el tenim net. Següent pas, què tenim aquí? Normalitzar o amplificar la pista d'àudio. És possible que haguem enregistrat la pista i s'escolte molt fluixeta. O és possible que la pista estigui super distorsionada, amb una amplada d'ona impressionant. Doncs bueno, anem a modificar això. En aquest cas, el que ens falta és amplificar una miqueta, normalitzar-la. En aquest cas, per a normalitzar-la, tenim uns paràmetres. Abans de seleccionar la pista, fixeu-vos que si ens n'anem a normalitzar, no ens deixarà. Vale. No res, cap problema. Seleccionem la pista. Cling. Efecte. Normalitza. I fixeu-vos que ens surt una finestreta amb uns paràmetres concrets. En aquest cas, l'amplitud d'ona la tenim sempre a 0 decibels. Okay? També en aquest cas, just aquest àudio segurament s'ampliarà una miqueta, però és possible que el vostre no, si ja està extremadament ample. Fixeu-vos. Jo, literalment, sense modificar res, aplico. I heu vist com han crescut el gràfic de la ona? Doncs ja tenim la pista normalitzada al que l'Audacity o nosaltres considerem que és el nivell de volum que ens interessa per a editar i per a produir la pista. Fixeu-vos que ara estarà prou potent. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook. S'escolta més fort, fixeu-vos, sortim, enrere. Què tal? Ens n'anem al botó de... Tornem, control-I. Què tal? Ens n'anem al botó... S'escolta més fort, és obvi. Vale? El que pot passar, ara no tingueu en compte el que vaig a fer, vaig a distorsionar la pista, que us sapigueu, encara que potser no em deixa, No em deixa. Me cachis la mar. Bueno, el que pot passar és que just el contrari, que ens interessa reduir encara més l'amplitud de la pista, perquè la vostra està distorsionant una mica. Doncs el número de decibels que modificarem serà negatiu, no serà positiu, i li donem a aplicar. Ok? Tot i així, encara ha normalitzat prou. Doncs ho tornem a fer, perquè vull que vegeu com es redueix. Farem una reducció dràstica, jo què sé. Veieu? L'hem feta més petita. Sí, més xicoteta. Aleshores, vosaltres heu de ser conscients del que esteu escoltant. Si quan escolteu veieu que teniu una longitud l'he liat, perdó. Una longitud d'ona molt ampla, molt gruixuda, molt estirada, i segurament aquí, veieu que tenim aquí l'altaveu? En aquesta zona ho tenim a la zona groga o vermella, correspondrà que la normalització sigui negativa, per tal d'entrar dintre dels paràmetres establerts de la normalització i que no distorsioni i s'escolte bé. En cas contrari, que possiblement just estiguem per un terme mig, 30 decibels, el nivell 30%, 40% o el que siga, és possible que necessitem amplificar. Aleshores, la normalització serà estàndard i serà 0. Ho veieu? Què tal? Ens n'anem al botó de menú. Ja ho tenim normalitzat, sí? Per cert, vaig a treure-li ara encara més volum per tal d'escoltar-ho bé. Molt bé, següent, ja ho tenim normalitzat. Doncs si ho tenim normalitzat, exportem la pista altra vegada com a WAV, o com a WAV, que és la versió abreviada. Normalitzat, sí, vull sobreescriure, per a vosaltres serà guardar, i ja tenim la pista per a inspeccionar, per a poder-la escoltar normalitzada. Més coses. Què tenim per aquí? Tenim silenciar parts de la pista. Doncs sí, podem silenciar parts de la pista. És possible que tinguem un soroll en algun lloc. Què tal? La respiració aquesta. Ens ve perfecte, mira. Què tal? Que s'escolta la respiració.
Doncs, com podem editar això? Fàcil. Ampliem per tal de veure una miqueta millor la ona. Jo penso que així està bé. La fiquem, la centrem una mica. ¿Qué tal? Eh? ¿Qué tal? Fixeu-vos que és just d'aquí fins aquí. S'escolta, no? Tenim diverses opcions per a silenciar just aquesta respiració. Podem reduir la respiració, el volum de la respiració, per a que l'àudio sigui més natural i que realment estem respirant, o podem literalment fer dues coses. Silenciar en aquest cas. Ens n'anem a efecte i fixeu-vos la quantitat vale? Que tenim d'opcions. En el nostre cas, el que podem fer, si no volem tallar la pista, és modificar el volum d'aquí. Com el modifiquem? Veieu aquí? Sí? Eina d'envolupant, li donem. També podem seleccionar F2. Que ho sapigueu. Fixeu-vos que ha canviat el format de la pista. Sí? Veieu que ha canviat el format de la pista? Torno. F2. No fa falta tenir seleccionat res, Fixeu-vos. F2. O cliquem el botó. La eina de selecció és la per defecte o eina d'envolupant. Sí? Què fem? Fixeu-vos aquí, on tinc el ratolí. Sí? Surten com unes pinzetes que nosaltres podem marcar. Marquem aquí un punt i marquem aquí un altre punt. Fixeu-vos. Reduïm literalment per a que no desaparegui. Marquem un altre punt després de la respiració i un altre punt. Vale? Seguim i tornem al volum natural de la pista, que per cert, també és una opció de normalització o de forçar la normalització. El que pot passar és que després ens distorsione, ¿vale? Que ho sapigueu. Bueno, i ara necessito trobar més o menys, ¿vale? Sí? Ja ho tenim. Fixeu-vos. Anem a reproduir. S'escolta, però molt poquet. Fins i tot podem silenciar encara més. Just aquest espai i just aquí. Ara sí notarem un buit legal, Espereu, que necessito reproduir. Per què? Ah. Ens n'anem a... Vale. Molt bé. Finalment, fixeu-vos que reproduïts, se sent molt poquet la respiració o no s'escolta gens, sí? S'ha ratllat, s'ha tornat una mica entontau. Fora, ara. Ens n'anem a... Fixeu-vos, Tornem al principi. Què tal? Ens n'anem al botó. Sí, ho escolteu? Què tal? Ens n'anem... Fins i tot torna aquí una miqueta el sorollet aquest, és a dir, que podem silenciar-ho encara més. Què tal? Ens n'anem al botó. Ho veieu? Què tal? Ens n'anem a... Mireu, fem Ctrl Z, enrere, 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 ho deixarem tot com estava, fins que vos pugui explicar el què. Ja estem. Fora... Epa, que hem de normalitzar. Molt bé, tornem al nostre espai fantàstic aquest. Però és que no vull això, vull això. No sé per què s'ha quedat la reproducció en un altre cantó, però bueno, és igual, no passa res. Molt bé. Edició i silenciament d'una part concreta que és aquesta. Vale? Ampliem una mica més per poder-la editar més.
Ens, Sí? Molt bé. Fins aquí penso que és lo ideal. Ok? Molt bé. ens, Molt bé. Doncs ja està. Ja ho tenim. Seleccionem eina d'envolupant, és a dir, de modificació del volum. Cling. On volem que iniciï el silenci, on volem que acabe el silenci i hem de fixar 2 punts més que serà la reducció. Un, reduïm al màxim. Podem fer-ho progressiu, fixeu-vos. Si ho fem cap aquí, podem fer-ho progressiu. I només amb un sol punt, arrastrant, ja ho tenim bé. En el cas que volguérem fer només 2 punts, doncs seria diferent. Però si tanquem i centrem el punt aquí, soltem el ratolí, ja ho tenim. Ho ens veieu? n'anem. Ho veieu? És molt poquet, molt poquet. Tornem? Què tal? Ens n'anem al botó. Heu vist? Què tal? Ens n'anem al botó. Es nota just la baixada d'aquí. Què tal? Bàsicament perquè bueno, no és perfecte, estem parlant d'una eina que no és professional, però s'apropa, ¿vale? Molt bé, més sorollets, vinga, que puguem eliminar. Seguim endavant. Es poden semblar, potser no són iguals. Seleccionem configuració. Aquesta respiració d'aquí, ¿vale? Venim cap aquí. Perfecte, venim cap aquí i seleccionem i seleccionem. ¿Vale? Igual que abans. Eina envolupant, marquem i reduïm. Epa, ara sí. Si baixem el ratolí fins a baix del tot, directament detecta que el que volem és suprimir aquest espai, ¿vale? Silenciar, literalment, aquest espai. Reproduïm. I a la creació. Perfecte. De fet, aquesta ha quedat bastant millor que no pas l'altra. Vos heu fixat? Que em quedo sense bateria. Molt bé. Doncs ja està, ja ho tenim. Lo que sí que faré, ara vos ho ensenyaré. Val? Exportem la pista. Ja la tenim enllestida, sí? Fixeu-vos que queden els 2 espais aquests a on hem silenciat el que ens interessava. Per exemple, ja que estem, us ensenyo com tallar una pista. Seleccionem, fixeu-vos que queda la marca de dalt a baix, i únicament li hem de donar botó dret i split clip. Cling. Fixeu-vos, ja tenim la pista tallada. De fet, vaig eliminar aquesta part, ¿vale? Perquè no ens interessa. Ja només amb aquest espai, aquests 16-20 segons, en tenim prou per a modificar tot el que necessitem. Molt bé. Doncs exportem altra vegada amb els espais silenciats, format WAV, i ara canviem el nom, fiquem silenci, desem. Si voleu omplir el dia que vulgueu el nom de la pista, el títol i tal, tota aquesta informació després es queda en l'apartat de propietats que podeu veure de qualsevol arxiu, botó dret, doncs això, però ara mateixa no ens interessa. D'acord? S'exportarà la pista, que s'haurà exportat super ràpid perquè, clar, l'he feta molt més curta. I què ens queda? Ens queda modular el to, canviar el timbre. Bueno, aquesta és bastant genèrica. Modularem, val? Modularem el to. Per què? Doncs perquè és possible que alguna vegada es quede una veu supergreu o ens quede una veu superaguda. Podem, d'una manera més artificial, més digital, modificar tot això sense que sembli, sense que semblem Mickey Mouse, val? O Darth Vader parlant. Però es pot fer, que us sapigueu que es pot fer. Vale? Molt bé. Tenim aquestes parts silenciades, escoltarem la pista per veure que està tot correcte. Què tal? Ens n'anem al botó de menú. Epa, què tal? Què ha passat? Vale. Fixeu-vos que aquesta barra d'aquí, si vos passa com a mi, que després de 10.500 anys encara no sé com modificar l'espai aquest, ok? Doneu-me un momentet, porfa.
Ei, perdoneu. Disculpeu, és un despatx compartit i havia de passar la inquilina del costat. Molt bé, doncs bueno, seguim amb l'edició de la pista. Si vos passa com a mi, que normalment no sé com, després de 10.500 anys encara no sé com desseleccionar això, el que sí que heu de fer és seleccionar la pista sencera, perquè si no, en el moment de l'exportació no us exportarà ni escoltareu tota la pista, només una part proporcional, que és la que tindreu seleccionada en l'espai este xicotet d'aquí. No sé, és una cosa curiosa, No, bueno. Ah, mira, tenim un botó de desfés. Aquest és nou, en la nova actualització. No m'havia donat compte. Molt bé, escoltem. No escoltem res. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook. Les interfícies es poden semblar, potser no són iguals. Seleccionem configuració i a la columna de l'esquerra cerquem configuració avançada. Despleguem. Ja està. Què passa? Que ens ha quedat aquí al final un altre trosset, a veure. Despleguem. Però resulta que, com és del final, ens dona igual. No ens interessa. Podem agafar, seleccionar i eliminar. Fixeu-vos. Despleguem. Ja està. Sí? Ho veieu? Si us fixeu aquí, quan cliquem amb el ratolí en aquesta barra, es reprodueix automàticament. No fa falta donar-li a la barra espatlladora. Despleguem. Sí? Molt bé, ja ho tenim. Tornem cap arrere. Què hem dit? Modular el to. Com modulem el to? Doncs molt fàcil. Tornem al comodí d'efecte i fixeu-vos que aquí tenim 1.000 opcions. Modificar els baixos i aguts, per a lo que us comentava abans, canviar el tempo, canviar l'altura, tal. Tenim moltes opcions que podeu anar utilitzant i anar provant. Però just avui, ara la que ens interessa és canviar l'altura. Per a canviar l'altura ens demanarà sí o sí que seleccionem la pista que volem modificar. Control A, efecte, canviar l'altura, i aquí tenim una xicoteta finestra que si som músics ens resultarà molt familiar llegir aquesta informació i en cas que no siguem músics, doncs ens n'anem aquí baix i podem modificar-ho per percentatge. En el meu cas, estem d'un to a l'altre, lo més habitual és que volem que sigui més aguda la pista, que soni una miqueta més aguda perquè no sigui tan solemne i tan profunda. Doncs pugem una mica el percentatge. Podem fer una vista prèvia. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook, les interfícies... I sembla que sigui el ratoncito Pérez el que estigui parlant, ¿vale? És l'opció que he fet exageradament, Ens puja diversos semitons, fixeu-vos que també ens modifica just aquí, a mesura que treballem sobre el percentatge, En el 0, estarem al 0. Què tal? Ens n'anem al botó de menú. Ok? Volem que sigui un pelet més agut, només un pelet més agut. Doncs podem pujar, jo què sé, un 1%. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre... Molt poquet, s'ha notat? S'ha notat molt poquet. Què tal? Ens n'anem... Que sí que podem ficar-li 2 semitons. A veure. Què tal? Ens n'anem al botó de menú. Vale? És simplement per tal de que en ocasions, tant si la veu és més aguda o és més greu, també ens pot molestar a l'hora d'editar l'àudio, a l'hora de generar pics que molesten i acaben per distorsionar. Doncs si jo vull, ficarem un 4% que igual és més còmode. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook, les interfícies... Ara sí que es nota més, Fixeu-vos, ficaré un 5%. Ai. Espera, farem així. Arreando. Enter. Vale? Fixeu-vos. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chrome. Què tal? Vale, ho veieu? Ho escolteu? Què tal? Control Z. Què tal? Control I. Control Z sempre per a tirar endarrere.
i desfer el que hem fet, Ctrl-I per a tornar-ho a refer. Què tal? Ens n'anem al botó... Sí, es nota, Què tal? Molt bé. Doncs una vegada ja ho tenim exportat, ja ho tenim modificat, Què tal? fixeu-vos, i això és important, fixeu-vos i és important, que a l'hora de modificar el to de la pista, per defecte ens elimina les reduccions de silenci, vale? els mutes, els mutejats que hem fet abans. Aleshores, recordeu modificar abans el to i després silenciar aquestes parts, fer el pas anterior, ok? Què tal? Ens n'anem al botó de menú. Sona més agut, És curiós això. Molt bé. Tornem a fer com abans, per si de cas. Seleccionem aquí el fabulós espai aquest. Vale? Venim aquí. Silenciem. I seleccionem. I ara venim aquí i fem aixina. I ja ho tenim mutejat. Ok? En tenim un. Ens n'anem a l'altre, que el teníem aquí, si no m'equivoco. A veure, verificarem. Correcte. Seleccionem aquí el silenci que volem. Tornem aquí, com hem fet abans. Clic, clic, al centre i cap a baix a tope. I ara sí, tornem arrere per escoltar la pista silenciada i ja amb la tonalitat canviada. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook. Les interfícies es poden semblar, potser no són iguals. Seleccionem configuració i a la columna de l'esquerra... Tingueu en compte que quan més aguda fem una pista, més a dibuix animat sonarà. Okay? Tingueu-lo en compte. També, per la resta, tingueu en compte que podem fer al revés. Sí? Ens n'anem arrere, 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 arrere. Què tal? Aquesta és l'original. Venim aquí. I anem a fer l'efecte invers. Canvia l'altura, però ens n'anirem a baix. Per exemple, aquí, al 5. Aplicarem. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook. Les interfícies es poden semblar, potser no són iguals. I quan més greu ho fem, més Darth Vader semblarem. Això està guapo, me mola catxó. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook. Les interfícies es poden semblar. Déu-n'hi-do. Que fort. Oh, Cheik, ostres! Hola! Gràcies, Cheik, per la super ride. Que guai! Ostres, perdoneu, no tenia... Uf, que mal rotllo. No tenia el xat aquí obert, perquè com m'estic mirant coses amunt i avall, de fet, estic editant aquí baix i dalt no sé per què no veia res, estic en la parra, però bueno, és igual. Disculpeu-me, moltes gràcies. Espera, que te faig un sou. @cheiknugget. Enter. I ara no funcionarà perquè fa 10.000 anys que no utilitzo l'Stream Elements. Efectivament, no funciona. Doncs bueno, no passa res. Vosaltres seguiu al Cheiknaga, que segur que ja el seguíeu. Seyona, què tal? Com estàs? I Blitzcrank Oxidado, bona vesprada, què tal? Com esteu? Benvingudes i benvinguts al canal del Violiste, a la classe del Violiste. Avui editem Audacity, avui estem fent un tutorial en directe, donat que igual tenia que fer la feina, dic, pues ho faig en directe i d'aquesta manera, pues mira, jo què sé. Els alumnes, en el cas que l'hagin d'utilitzar, perquè ho han de fer, ja vos ho dic, per a realitzar una tasca a casa, poden anar directament a la feina. Molt bé, bon profit, Cheik. Cuida't molt. Moltes gràcies per la super raidaca, ja veus. Soc un valencià infiltrat, en realitat soc madrisleño, però, pues, bueno, pues, valencià infiltrat, no sé. Jo soc valencià però vaig néixer en Posta, perquè no teníem hospital al poble. Si això me fa català, pues, què vols que te digui? No ho sé, no crec, no? Pues benvingudes i benvinguts al canal del Violiste, lo profe maleducat. Tinc que ficar-me aquest eslògan ahir al Nick, tio. Bueno, si no sabeu utilitzar l'Audacity, que suposo jo que sí, vinga, fas utilitzar l'Audacity als teus alumnes. Bon dia, Violiste. Bon dia, Litus. Sí, faig utilitzar l'Audacity als meus alumnes. Per a tots els alumnes que estigueu mirant a posteriori aquest fantàstic tutorial que estic fent en directe al Twitch,
estic parlant amb el xat, així que disculpeu-me. Passeu a aquesta part, que segurament trigarà 1 o 2 minutets, i seguiu amb la tasca, vale? Sí, faig utilitzar Audacity perquè tinc 2 assignatures per a batxillerat, una de publicitat i una de comunicació audiovisual, i perquè estic fent, a part de profe de música, estic fent de professor de visual i plàstica, i l'apartat sonor, l'apartat musical d'aquestes 2 assignatures, aquesta avaluació i la última, la tercera també, em toca fer-lo a mi. I bueno, doncs treballem tots els àmbits de l'edició sonora, de la producció musical, però bueno, anem per passes. I sobretot, i molt important, donat que ells acaben doblant els seus propis gags, anuncis, o acabaran fent el seu propi anunci, com a mínim ensenyar-los a utilitzar l'Audacity d'un punt de vista bàsic, però molt resultó, disculpeu-me el castellanisme, doncs penso que és necessari. Vale? Com a mínim per a que puguen començar a fer els seus primers pinets. Òbviament, en un futur, si finalment tenen l'opció, Déu vulgui que sí, si és que existeix, de treballar en una productora publicitària, en una productora audiovisual de cinema o el que siga, doncs ja tindran programes professionals que són, ja ho sabeu vosaltres, 10.000 vegades millor que això. Tindran Logix Pro, tindran Cubase, tindran Ableton, tindran mil programes d'aquestos. Vale? Doncs bueno, seguim. Ja no sé què estava fent. Sí, estava modulant i estava parlant com Darth Vader, ara que penso. Sí? Què tal? Sí. Ens n'anem al botó de menú. Bueno, tornarem a deixar la pista com estava abans, amb el silenci correcte. Vale? A veure, què tal? Què tal? Oh, i tant, jo hagués agraït molt aquestes classes fa anys. Sí, jo també. Les coses com siguen. Fins i tot a la llarga, per què no, si avui en dia el Twitch està a l'ordre del dia, si necessiten que us faci alguna classe de Twitch, podríem treballar Twitch a l'aula. Jo l'utilitzo com a ferramenta per a fer classes. Vull dir que realment, no sé, és com, no sé, està a l'ordre del dia, si valguem la redundància. Jo penso que no està de més. I com a mínim que sigui productiu. Ja no és només jugar o només estar davant l'ordinador i buscar per Google. Ja no, sinó eines productives a les que els pots treure profit. Sobretot avui en dia que el TikTok, directes a Twitch i coses semblants estan a tota hora actives i qualsevol en casa seva des d'un mòbil pot fer coses semblants. Sí? Doncs bueno, ben fet, vinga, anem a fer classe, si no te sortirà el tutorial molt llarg. Bueno, que passen, que salten. Molt bé, benvolguts i benvolgudes alumnes, disculpeu aquestes converses, però és el que té fer directes a Twitch. Ja vos he dit que duraria 2 o 3 minuts, així que salteu aquesta part i proseguim. Molt bé, sí, hem dit de modificar la tonalitat. Doncs tornem a modificar, perdoneu-me, canvia l'altura. I ara, ok, sí, canvio l'altura. M'he quedat en blanc, sí, ja està. Finalment havia decidit uns 6 o 5, el que siga, no? Per a que es note el canvi. Sí? Què tal? Ens n'anem al botó de menú. Queda massa artificial, Així que ho faré com he fet abans. Un 5, més o menys, seria lo ideal. Vale, ara sí. Què tal? Ens n'anem al botó... Molt bé. Hem de silenciar altra vegada aquest espai. Fàcil. Cliquem. Seleccionem i baixem. Arreglat. I tornem cap aquí, que teníem un espai també, un trosset que sonava xuxurrio, que és just aquí. Seleccionem i baixem. Ok? Fixeu-vos, comprovem que tot està en ordre. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook. Les interfícies es poden semblar, potser no són iguals. Seleccionem configuració i a la columna de l'esquerra cerquem configuració avançada. Despleguem. I ja està. Sí? Molt bé. Exportem. El nom que li ficarem en aquest arxiu doncs serà el nom de l'arxiu original i to, per exemple. Desem, no modifiquem cap paràmetre i ja s'ha exportat. Molt bé, perfectíssim. Què més hem de fer?
Canviar el timbre, doncs això de canviar el timbre és una mica més ambigu, però sí, podem modificar el timbre d'una manera curiosa. Just tenim la pestanya fantàstica d'efectes, és el comodí, fixeu-vos que tot això abans s'havien de modificar diversos paràmetres, ara ho pots fer literalment amb cadascuna d'aquestes seleccions. Sí? Perdoneu-me, vaig a veure si puc ficar el xat aquí, a l'OBS. Em surt el xat aquí baix, pa. És que m'estic donant compte que si no, me parlen i no m'entero. I necessito l'OBS doncs, perquè a vegades si m'agafa tos o jo què sé. Com a mínim per a poder-vos llegir, no? Estaria guai. Aquí no deixa l'opció, aquí sí. Aquí, a veure, aquí. No moles. I aquí? No. I aquí al costat? En sèrio no me deixes ficar-lo aquí al costat? Bueno, pues el fico a la dreta. Ja està, fora, arreglat. El fem aquí gran. I ara ja veig quan escriviu tothom, ¿vale? Disculpeu-me. Perfecte, arreglat. Muy bien. Vinga. Anem per feina. Hem dit canviar el timbre. Com podem canviar el timbre? Doncs bueno, n'hi ha moltes opcions. Tenim, per cert, hi ha una opció nova, que és aquesta pestanyeta d'efectes, en la que podem aplicar efectes a temps real, ¿vale? Podem anar parlant i provant diverses faccions a modificar i diversos efectes a aplicar per veure què tal s'escolta. Abans no era així, abans teníem que anar primer a aplicar l'efecte, escoltar, desfer, tornar a modificar i anar, en base a assaig i error, anar corregint tot això. Bueno, el timbre. Doncs bueno, n'hi ha moltes opcions que podem fer per a modificar el timbre. El vocoder, què passa? Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook, les interfícies. Us fixeu? Amb el vocoder estem canviant el timbre a la vegada que l'aspecte sonor, ¿vale? De ona, sobretot, de la pista. Si volem fer que la pista soni una miqueta com si fos un telèfon, si volem que soni com si fos la ràdio, tot això és una modificació de timbre a part de l'àmbit de les zones de la pista. Sapigueu que tenim presets, ¿vale? Però bueno, en aquest cas no ens interessa aquest, ens interessa, si la trobo, on estàs? Aquí, vale. Podem equalitzar, sí? Podem modificar la velocitat també, però si volem canviar nosaltres simplement el timbre, pel que respecta una miqueta per a que no sone doncs, com ara, sinó que sone amb un ambient diferent al que estem acostumats, ens en podem anar als filtres clàssics i als valors predeterminats. Ah, no surten. Per què? Catxis? Espereu-vos, ens n'anem a equalització. On estàs? Aquí. Presets i valors predeterminats. ¿Vale? Fixeu-vos. Tenim diversos valors d'aquestos. En el nostre cas, doncs, podem canviar aquest. Què tal? Ens n'anem al botó de menú. Ens genera una profunditat, ens genera una presència diferent a l'habitual. Ens podem anar al treble. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook, les interfícies. Vale? Mitjançant l'equalitzador gràfic, que podeu modificar, diguéssim, ona per ona, decibel per decibel, per dir-ho d'alguna manera i que ho entengueu, podreu canviar i establir la sonorització atenent, per exemple, a l'espai en el que estiguem. No ho sé, si volem estar en el treble boost, per exemple. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook, les interfícies. Sí. Una altra manera de modificar això,
Doncs efecte, tenim... Tenim el pulse track. No sé què feia... No, el pulse track no, perquè el pulse track era una espècie de reverb i una cosa estranya. També podem jugar amb la reverberació per al timbre. És una cosa estranya, però es pot jugar perquè si ens anem als presets, fixeu-vos, podem jugar a canviar el timbre atenent al lloc que estiguem més concret, com vos estava explicant abans. Si, per exemple, estiguérem en una església. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chrome. Aquí canvia el timbre, però a la vegada també canvia la reverberació. Tingueu-lo en compte. En el nostre cas, ens interessa simplement modificar el timbre, així que ens n'anirem a efecte. Ens n'anirem a equalitzador gràfic. També podem modificar l'equalitzador mitjançant curva. Fixeu-vos, si volem que soni com un telèfon o com la ràdio. Telèfon, que a mi sempre em fa gràcia això. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook, les interfícies... Me quedo amb el telèfon o amb la ràdio, que és que està graciós, perquè és AM, no és FM. FM és tal qual l'esteu escoltant ara, per exemple. Què tal? Ens n'anem al botó de menú. És com la ràdio antiga, us fixeu? Jo m'agrada el telèfon. Mira, un transceptor portàtil. Aquest era més xungo. Què tal? Ens n'anem al... Dit això, efecte, equalitzador gràfic o equalitzador per curva. En el meu cas m'interessa l'equalitzador per curva, valor gràfic, telèfon, apliquem. Epa. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook, les interfícies... Fixeu-vos que cada vegada, vos ho he explicat abans, però torno a repetir, cada vegada que apliquem un filtre, diguéssim, s'anul·la el silenci. Hem de tornar-lo a fer. Quedeu-vos amb la copla. Què tal? Ens n'anem... Anem a reduir altra vegada aquesta sonorització, aquest soroll, millor dit. Fins aquí. També podem eliminar la pista, però jo sóc partidari de no eliminar perquè mai saps per a què et pot servir el que hem de fer aquí. Silenciat. El mateix anem a fer aquí. Podem fer-ho des d'aquí, per exemple, no fa falta tornar a ampliar. Silenciat. I ara sí, escoltem la pista definitiva amb el so netejat, l'amplificació o normalització de l'àudio, les parts que hem silenciat de la pista, el to modulat i el timbre modificat a telèfon. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook, les interfícies es poden semblar, potser no són iguals. Seleccionem configuració i a la columna de l'esquerra cerquem configuració avançada. Despleguem. Què tal? Què vos sembla? Està bé, no? Guardem altra vegada la pista, l'exportem, WAV, modifiquem l'arxiu, fiquem timbre, desem, no modifiquem cap paràmetre i ja s'ha exportat. Ok? Doncs bé, anem a fer alguns extras o què? Hola, Macago, què tal? Buenas y buenos. Benvinguda o benvingut. Com va l'assumpte? Ets nou? O ets alumne que ja ha passat alguna vegada? Has trobat aquí algú fent un tutorial parlant un idioma estrany i enrotllant-se com una persiana? Gràcies per passar-te, de veritat, molt amable. Benvinguda o benvingut. Molt bé, doncs ja tenim la pista. Qüestions a tenir en compte sobre una pista. Va, això són extras, ¿vale? Important, no ho tenim aquí, però vos ho dic jo.
la fossa d'entrada o la fossa de sortida. En el cas que parlem de música, moltes vegades ens interessa que el so desaparegui o aparegui a poc. Doncs bueno, podem agafar aquesta pista, ampliem una mica, seleccionem aquí i aquí el que tal, per exemple, d'aquí, efecte, fosa d'obertura. Hòstia, per què t'has subscrit? Moltes gràcies. Hola. Vale, molt amable, que guai. Moltes gràcies. Tira en compte que no accepto suborns, ja ho hem parlat moltes vegades. Si eres alumne, has de saber que moltes gràcies, molt amable, però en un futur pots destinar el teu donatiu a algú que realment visque d'això. Que guai, moltes gràcies, que bé, superguai. Hosti, tio, mira, fa 1000 anys que no tinc una subscripció, perquè clar, tampoc tinc l'hàbit de poder fer tots els directes que voldria. Molt amable, de veritat, mil gràcies. Sí, i tant que sí, que guai. Doncs bueno, per si t'interessa, estic fent una classe en directe per poder fer un tutorial i d'aquesta manera doncs que els alumnes de batxillerat, que és amb qui estic fent aquesta tasca, puguen aprendre a modificar d'aquesta manera o d'una manera simple o bàsica els àudios que enregistren, al igual que les produccions que fan per a l'assignatura de comunicació o publicitat. De veritat, moltíssimes gràcies, que guai. Molt bé. Ostres, que fort. Ai, mira, és que m'has deixat sense paraules, jolín, per haver-te subscrit. Doncs bé, estàvem amb la fosa d'obertura. Fixeu-vos que canvia, va creixent a poc. Què tal? Es nota molt poquet, però... Què tal? Quasi que anem a ampliar-lo. Espera. I així es podrà escoltar millor. I potser anem a fer-ho més exagerat des d'aquí, ¿vale? Eines... No, mentira. Que estic a... Ui, m'he liat. Fosa d'obertura, ja està. Fixeu-vos com s'ha reduït. Què tal? Com apareix a poc. Què tal? D'aquesta manera no és tan brusc. Sí? Lo mateix podem fer en el finals. Avançada, despleguem. Ens interessa reduir aquí l'assumpte? Doncs bueno, venim fins aquí. Efecte, fosa de tancament. Fixeu-vos que s'ha reduït la magnitud d'ona aquí. Despleguem. I com desapareix, Epa. Despleguem. Va desapareixent, poquet a poquet. Sí? Un altre extra. La velocitat. Imagineu-vos que ens interessa aquest tutorial sigui molt més ràpid i l'àudio és una miqueta massa pausat. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook. El que siga. Necessitem que sigui un pelet més ràpid. Fixeu-vos i tingueu en compte que si modifiqueu el tempo, cap la possibilitat de que sone altra vegada a dibuix animat i distorsione o hagueu de modificar altres paràmetres. Ok? Efecte, canvia el tempo. Podem fer-ho per percentatge, per pulsacions o per la pròpia durada. Per exemple, és que dura 15 segons i 70 mil·lèsimes, però necessito que dure només 10 segons. Doncs fixeu-vos, el percentatge serà modificat al 50%. A veure... Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook. Les interfícies es poden semblar, potser no són iguals. Seleccionem configurar. Bàsicament, segurament tothom utilitza WhatsApp i tothom, quan envia missatges d'àudio, se n'ha adonat que podem multiplicar la velocitat d'aquests missatges. Doncs és això, bàsicament això, però d'una manera simple, en un botonet, i ja està. Nosaltres també podem fer-ho. Clar, que realment, és que només necessito que dure 12 segons perquè és el tram que tinc. Doncs 12 segons. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook. Les interfícies es poden semblar, potser no són iguals. Ok? Ja ho tenim. Sí o no? Apliquem. I en comptes de durar 15 segons, en dura 12. Sonarà més ràpid. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook. Les interfícies es poden semblar. Si tornem enrere, podem fer el mateix, però
a la inversa, per a que, ostres, és que dura 15 segons però necessito que dure 20, perquè la pista o l'anunci tal qual. Clar, ens trobarem amb el següent. Modificarem el tempo, jo vull que dure 20 segons, enter, es dilata la pista, però fixeu-vos. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook, les interfícies... Sona una miqueta com a Matrix, si ho heu escoltat. Fixeu-vos, inclús podem tornar-ho a modificar per a que encara sone més Matrix. A la llarga acabarà canviant una miqueta també el timbre, com hem parlat abans. Necessito que dure 25 segons, doncs 25 segons. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook, les... Sí? Vos heu donat compte? Doncs bueno, aquestes són dues opcions extra que amb les que podeu treballar vosaltres en un futur. I finalment, ens n'anem a la reverb o a l'eco, però en el meu cas m'interessa la reverb. Què passa? Amb el telèfon, fixeu-vos amb això, sona... Perdó. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook. Sí? Potser sona massa agut, però ens interessa que sigui un telèfon amb una modificació de greus per a que escolti una miqueta més profund, que al cap i a la fi no deixa de ser l'àudio original com era, però no passa res. Podem anar a baixos i aguts, traiem una miqueta d'aguts, pugem una miqueta als baixos. Què tal? Ens n'anem al botó de menú. Sí? Us adoneu? Podem pujar una miqueta més els baixos i baixar un pelet més els aguts. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook. I sona com un telèfon una miqueta més proper. No volem ganància en volum, ho deixem a 0. Apliquem. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook. Les interfícies es poden semblar, potser no són... L'efecte que produeix pujar els greus i reduir un pelet els aguts és el mateix efecte que quan tenim el telèfon a l'orella i ens pressionem fort per escoltar millor. Vale? Això afavoreix que es percebisquen, bueno, és igual, ja m'enteneu, vale? Que es percebeixin unes ones millor que unes altres i s'escolten aleshores d'aquesta manera. Molt bé, més coses. Inverteix. No us assusteu. De sobte, parlem la llengua del dimoni. Brutal, Control Z, tornem a l'àudio original. Què tal? Ens n'anem al botó de menú del nostre Chromebook. Les interfícies es poden semblar, potser no són iguals. Seleccionem... Ok. Molt bé, doncs fins aquí el mega super tutorial, que realment haguem pogut fer-lo en 10-15 minuts, però, doncs, bueno, com estàvem fent, hem aprofitat per fer directe, ens hem dedicat una miqueta a distensionar l'assumpte, a estar més a l'ordre del dia. Epa, què ha passat aquí? Ah, vale, ui, que susto, ja està. Vale, molt bé, genial. Molt bé, doncs això, fins aquí, vale? A ficar-nos al dia pel que respecta a l'Audacity. Més endavant, doncs, més tutorials. Més endavant, doncs, també altres activitats que portarem a terme aquí a l'aula. Una cosa que abans de plegar m'agradaria explicar, que farem aquí en directe, és el fet que l'Audacity des d'un inici no pugui reconèixer arxius M4A, d'àudio M4A, o arxius, per exemple, MP4. Aquestes coses passen. Per què passen? Doncs perquè ens falten uns còdecs. Si treballem en Windows, ens faltaran uns còdecs privatius que instal·lar, i si treballem amb Linux, també. Okay? Pel que respecta a Windows, tenim l'opció d'anar a preferències, ens n'anem a biblioteques i aquí ens fica l'opció, vale? Ens dona, tenim l'ítem
Perfecte. Per cert, la biblioteca Lame de MP3, per a poder editar l'MP3 ja acostuma a venir per defecte, moltes vegades, almenys en les versions actuals, però pel que respecta als paquets per a modificar MP4s, M4A i semblants, els hem de baixar. Fixeu-vos que ens porta aquí, ok, a la pàgina oficial. Ens n'anem a biblioteques. Què ha passat? I aquí ens fica l'opció, vale? Ens dona... Ha passat algo. No sé què ha passat, però ha passat algo. Perfecte. Per cert, la biblioteca Lame... Un momentet. Ah, vale. Que estava reproduint-se una altra cosa. Que susto. Perdoneu-me. Vale. Tornem aquí. Obrim l'enllaç. Correcte. Aquí. Ens n'aniríem a instal·lar FFmpg. Ens obrirà aquí la pestanya corresponent. Tenim la manera d'instal·lar-ho, l'opció d'instal·lar-ho automàticament. Sí? Aleshores haurem d'obrir... No, perdó. Aquí tenim l'exe? No, aquí tenim el diferent. Vale. Haurem d'obrir aquest enllaç d'aquí. Ens n'aniríem a l'instal·lador de Windows que ens faci falta, 64 bits o 32 bits. En el nostre cas és el de 64. Descarregarem. I una vegada descarregat, l'iniciarem. Direm que sí. Acceptarem les condicions. Fixeu-vos que són simplement condicions per a instal·lar aquestes llibreries de manera automàtica i per a poder, per a que ens puguem modificar les competències de l'Audacity i posteriorment doncs, nosaltres poder treballar amb ell. Diem que sí, li donem a instal·lar i quan estigui instal·lat, jo ja el tinc instal·lat, quan estigui instal·lat simplement hem de reiniciar l'Audacity i aquí a preferències finalment ens apareixerà la ubicació, vale? Corresponent. Sí? Com sabrem si està instal·lat correctament? Primera, perquè l'Audacity ho haurà detectat automàticament, i segona, perquè ens en podem anar al disc local, ens n'anem a fitxers de programa i busquem la carpeta FFmpg per Audacity. Si és així, estarà instal·lat correctament i l'Audacity el reconeixerà automàticament. En cas que no s'hagi reconegut, anem a preferències, com hem fet abans, anem a biblioteques, seleccionem la ubicació de manera manual, naveguem, ens n'anem aquí, a l'FFmpg, seleccionem aquesta i obrim. I ja està. Ja ho tindríem instal·lat. Lo dicho, moltíssimes gràcies a tothom que s'ha passat per aquí, moltíssimes gràcies als alumnes que estaran mirant aquest tutorial, a la subscripció, gràcies per la raid al Sheikh Naga. Ens veiem, si tot va bé, dissabte que ve no el següent, amb una altra classe afegida, explicant alguna altra coseta o fent un altre videotutorial. Ok? Cuideu-vos molt, que vagi bé. Adeu.